El divendres al vespre s'inaugurava la quarta edició de la Fira Reus Viu al Vi. Des de primera hora de la tarda, els reusencs inundaven la plaça de la Llibertat i la pluja intermitent no va deslluir l'acte al qual van assistir l'alcalde Carles Pellicer, la primera tinent d'alcalde Alicia Alegret i el president de la Cambra de Comerç, Isaac Sant Romà. L'encarregada de tallar la cinta va ser l'alpinista Araceli Segarra. Els visitants obrien els paraigües i s'amagaven on podien per protegir-se de la pluja mentre gaudien de la nit de vi i gastronomia. El dissabte a la tarda la pluja s'ha esvaït i la plaça comença a omplir-se. Parlem amb alguns dels cellers expositors de la Fira Reus Viu al Vi. La nostra filosofia és això, demostrar que en una zona molt mediterrània, amb moltes hores de sol, podem aconseguir vins amb una frescura que en moltes cates a cega ens posen en zones molt més, diguéssim, atlàntiques. Aquesta és una mica la nostra filosofia, fer vins fàcils d'entendre i que demostri una mica el potencial de les nostres contrades. La filosofia del celler des de fa uns 5 anys és lligar molt, diguéssim, tots els vins amb el que és el turisme del poble. O sigui, tota la banda aquesta no turística, que a vegades estava una mica oblidada i tornant-la a posar molt a terme, lligant darrere un vi tot el que hi ha, un poble, una filosofia, un paisatge, un celler, un patrimoni i a més Nulles, un celler, diguéssim, considerat catedral del vi, amb una història gairebé de 100 anys i intentant retrobar una mica els vins que marquen aquest territori, aquest paisatge i sobretot implicar molt el poble amb la gent. Nosaltres som un celler particular que elaborem vins de collita pròpia, des d'abans del 1910. Vam ser dels primers cellers que ens vam establir al Priorat. Llavors, la nostra filosofia es manté una miqueta amb una línia bastant tradicional, però alhora també ens hem modernitzat. Al vespre, a plaça de gom a gom de visitants i amants del vi i de la gastronomia. El públic es va mostrar content i satisfet durant tota la fira organitzada per la Cambra de Comerç de Reus. I la veritat és que és una fira que val molt la pena de venir per la varietat, per conèixer, per tenir l'oportunitat de provar vins que de vegades no tens l'oportunitat de provar una copeta, i és curiós. A més, la gent que hi ha als estands en saben, t'ho expliquen, són molt simpàtics tots, de moment els que coneixem, i val la pena venir a la fira, sí. Una cosa important també és el dels pinxos, que hi ha cosetes per menjar també molt interessants. I've been a fan of wine for some time and I think the wine from here in Spain is excellent. It's exciting to be able to try lots of different ones and to speak to the people who make it is particularly a wonderful thing to do. Un any més tornem a viure a Reus la sort de poder gaudir d'aquest maridatge de vins de casa nostra, que és un valor totalment afegit anualment a el que és els béns de casa nostra, i per tant jo acabo d'arribar, però suposo que en gaudiré com les darreres edicions que hi he estat present, i tant de bo animar a la cambra que segueixi fent un event com aquest, que és importantíssim per donar un valor al producte de la terra i al producte de casa. Ens trobem amb Isaac Sant Romà per fer una valoració de la quarta edició de la Reus Viu al Vi. Com ha anat aquest any? Bé, la veritat és que molt bé. El divendres, a la inauguració, va ploure i la veritat és que ens pensàvem que no aniria bé, però la veritat és que en el món del vi, en el món de la pagesia, quan plou porta sort. I la veritat és que ens ha portat molta sort perquè el divendres va vindre més gent, inclús que l'any passat, i ahir dissabte va ser, jo diria que el dia que s'han batut tots els rècords, tant de vendre els packs, vendre també les degustacions, els cellers també van vendre molt de vi. La veritat és que crec que hi ha una xifra que cada any diem el mateix, però molt difícil de superar. A hores d'ara encara no podem fer el tancament perquè encara està arribant gent aquí, encara estan servint-se tastos, degustació, però el que sí que podem dir és que els packs venuts són més de 10.000 packs. L'any passat havien arribat a 9.000, o sigui, hi ha un increment de més d'un 10%. També els tastos de vi han sigut sobre uns 50.000 i la veritat que on hi ha hagut un increment molt gran ha sigut amb les degustacions de menjar, que han superat les 28.000 degustacions. Totes aquestes dades, la veritat és que ens fan ser molt contents, i també
la veritat és que donar les gràcies als cellers que ens han donat confiança. Aquesta fira està pensada pels cellers, els visitants, per què no, però els cellers ens han donat la confiança i això, la veritat és que estem molt satisfets de com va tot això. Això és tot des de la Fira Reus Viu el Vi. Esperem que hagueu gaudit dels millors vins i la millor gastronomia de les nostres comarques. Fins la propera!